Tranquil·litat meteorològica, la que ens inspirava aquesta fotografia amb aquest cel ben blau, amb aquest cel rogenc, sortida de sol de Viladecans al Baix Llobregat. També tranquil·litat, la que ens inspira aquesta fotografia que ens arribava des de Calella, al Maresme, amb un mar ben tranquil. No tanta tranquil·litat la que ens inspirava aquesta fotografia que ens feia arribar l'Alfons Puertas des de l'Observatori Fabra, ja amb el creixement d'aquests núvols congestos. Amb les imatges del Meteosat podem comprovar com durant les primeres hores del dia el cel era força serè, amb tan sols la presència d'alguns intervals de núvols a punts del litoral, també de l'extrem sud, i també hi havia núvols de retenció al vessant nord del Pirineu. Al llarg de la jornada, la nuvolositat ha anat augmentant de nord cap a sud. De fet, demà al dematí esperem ja una jornada amb el cel pràcticament ennuvolat arreu del país, fins i tot amb algunes precipitacions que durant la matinada podrien afectar punts del litoral i del prelitoral, amb una cota de neu que voltaria els 800 metres, tot i que en moments de xàfec podria baixar fins als 400. Podrien anar algunes d'elles acompanyades de tempesta. Nevarà tot el dia al vessant nord del Pirineu a totes les cotes. Fora del vessant nord, la cota de neu se situarà també al voltant dels 800 metres, tot i que també podria baixar cap als 600 o 500 en moments de xàfec. Demà la temperatura mínima serà més baixa, bufarà la tramuntana tot el dia amb ratxes fortes i el mestral a les Terres de l'Ebre fins a migdia. Durant el migdia hi haurà una pausa. Durant la tarda es reactivarien algunes precipitacions a la resta del litoral i del prelitoral i es mantindria la nevada al vessant nord. Al litoral i al prelitoral la cota de neu quedaria situada novament al voltant dels 800, tot i que en moments de xàfec novament podria baixar fins als 400. Es mantindria la tramuntana i el mestral aniria perdent força de cara ja a partir de la tarda de demà. Avisos de situació meteorològica de perill de neu alertant en groc durant la matinada i la tarda. Es podrien acumular en les comarques assenyalades fins a 2 centímetres per sobre dels 500 metres aproximadament, i a la Vall d'Aran es podrien acumular fins a 5 centímetres per sobre dels 600 metres. Avís també meteorològic de perill d'onatge alertant que es podrien superar els 2 metres d'alçada de les onades al nord del Cap de Creus i al Cap de Begur. A mitjà termini, dissabte, el temps milloraria, faria força sol, tot i que al vessant nord continuaria l'ambient molt ennuvolat amb precipitació tot el dia, i atenció al vent, que bufaria fort amb ratxes molt fortes de component nord. Diumenge i dilluns amb força sol a la resta del país, tret del vessant nord on encara hi hauria restes d'inestabilitat. La temperatura en lenta recuperació, i de moment això és tot des del Servei Meteorològic de Catalunya.